Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Fa uns dies, l'Aleix Bonrabà ens preguntava en un dels comentaris que podeu fer en el blog si Santa Susana participaria als informatius de la cadena. No, no hi participarà, però sí que presentarà un nou concurs i, com us avançàvem fa uns dies, avui us el presentarem. Connectem amb el plató número 2, on hi ha la seva nova presentadora. Endavant, Santa Susana. Hola, Sant Pere. Hola a tots i a totes. Soc Santa Susana, però em podeu dir Susi. Segurament em coneixereu per l'esglesiola que tinc a la part nord de Vilamajor, amb unes vistes precioses al Turó de l'Home, o d'haver-me visitat a la festa que celebro pel meu sant cada 11 d'agost. Ara que m'hi fixo, en conec molt de vosaltres. Benvinguda, Santa Susana. Tenim entès que presentaràs el nou concurs. Ens podries dir com serà? Sí, em fa molta il·lusió. El presentarem conjuntament amb Sant Lleí i el concurs es dirà La clau de la qüestió. Serà una mica de cultura local i general i procurarem, sobretot, passar-nos-ho molt bé. Hi participaran personatges il·lustres que ens demostraran part dels seus coneixements. Aniran passant unes rondes fins que només quedarà un guanyador, que s'endurà a casa la clau de la qüestió. Sí, una clau de debò, com les de Sant Pere. I jo estaré encantat de lliurar-la. En aquest nou concurs hi podrà participar l'audiència? Sí, de dues maneres. De forma indirecta, quan hagi formulat la pregunta, els concursants poden prémer la pausa del vídeo abans que la responguin i comprovar si ells l'haurien encertada o no. Però també podran participar-hi més directament, amb la prova al racó de Sant Lleí, que ens mostrarà un racó misteriós i l'audiència haurà d'esbrinar quin és. Ell ja explicarà la mecànica durant el concurs. Serà molt divertit. Si vols t'hi deixo participar. No serà necessari, Santa Susana, però gràcies. Em quedaré aquí, dirigint els informatius. Estarem a temps fins que el nou concurs comenci. Una abraçada. Ja ho heu vist, fa bona pinta. De moment, això és tot per avui. Ens podreu trobar a les 24 hores a higienirrere.cat. Us mantindrem informats.